Al llarg de 2025, el Servei de Formació ha programat 109 cursos i ha format 1.019 persones. Volem començar donant les gràcies a totes les persones que hi han participat, als formadors i formadores i a totes les empreses que han confiat en la formació com a eina clau de creixement. La formació del 2025 s'ha dissenyat amb un objectiu molt clar, donar resposta als reptes reals de les empreses andorranes, reforçant la seva competitivitat, la capacitat d'adaptació i el desenvolupament del talent. L'oferta s'ha estructurat al voltant de grans àmbits estratègics. Un primer eix clau ha estat la transformació digital i la intel·ligència artificial, amb formacions pràctiques en IA aplicada, ciberseguretat, dades i eines digitals, pensades especialment per a professionals no tècnics. Un altre àmbit fonamental ha estat la legislació, la fiscalitat i la comptabilitat, amb cursos recurrents i actualitzats per ajudar les empreses a interpretar els canvis normatius i reforçar la seguretat jurídica. També hem posat el focus en la gestió empresarial i l'eficiència, amb formacions orientades a la presa de decisions, al control de riscos i la millora de processos, així com igualtat i lideratge, responent a les necessitats actuals de les organitzacions. En formació tècnica especialitzada ha tingut un paper molt destacat la formació de pilots de drons, una aposta estratègica de la cambra amb la col·laboració de l'Automòbil Club d'Andorra per formar perfils qualificats en un sector en creixement. A més, hem reforçat l'apropament als joves, gràcies a la col·laboració amb Carnet Jove. I cal destacar també el suport de Morabanc, que subvenciona els cursos i en facilita l'accés. El balanç del 2025 marca el camí cap al 2026, una formació útil, especialitzada i orientada a resultats, pensada per continuar acompanyant les empreses andorranes davant dels reptes del present i del futur.